Això van tenir l'oportunitat amb l'aprovació dels pressupostos del 2022. Allà sí que es podia fer un xantatge, per exemple, però ara res. Els pressupostos s'han aprovat i això ha aplanat el camí per al final de la legislatura el 2023, que el 2023 aprovarà els pressupostos perquè els pot prorrogar. Aquest rufián és un pinxo de barri que amenaça, però vull dir, no pot fer res perquè, com es diu en català, no? Qui amenaça i no pega, per ruc es queda. I aquest és ruc políticament. Ara, personalment no, Personalment no, perquè aquest, de ser un mort de gana, ha passat a ser un personatge que surt a totes les televisions, que cobra un bon sou i que té una biografia absolutament, no prima, primíssima. Aquest personatge és un tipus que va agafar i es va apuntar en una associació que es deia Súmate, amb aire xulapón de pinxo de barri, deia que la independència, citava Machado de tant en tant, i aleshores Esquerra Republicana el va fitxar perquè deien que sí, així arrasarien a l'àrea metropolitana de Barcelona. Al final, el que ha acabat passant és que el pinxo de Santa Coloma, l'únic que fa és anar cobrant, acumulant triennis, i aquest personatge saben on acabarà? Amb una porta giratòria amb el PSOE.